El Mallorca flamant subcampió de la Copa del Rei ha rebut avui a hora baixa un homenatge institucional al consolat. Demà la cara dels jugadors reflectia que segueixen paint la derrota davant l'Atlètic a la tanda de penals. Bon vespre a tothom. Somiaven un dilluns de festa i celebració pel títol de Copa, però no ha pogut ser. Però des divendres vos hem de donar les gràcies per triar la programació especial d'aquesta casa per seguir la final de la Copa del Rei. I divendres per primera vegada va ser la cadena autonòmica líder a Espanya. Dissabte es va marcar un màxim històric per a un dissabte amb un 11,5% de quota, un percentatge que es va enfilar a més del 20% durant el llançament dels penals. Aquest dilluns també arriba marcat per la crònica judicial. Un empresari de l'oci nocturn, 9 policies locals i un funcionari de l'Ajuntament de Palma són jutjats acusats de formar part d'una trama corrupta que beneficiava els locals de l'empresari encausat a canvi de serveis sexuals i begudes gratis. I un net de Joan Marc ha estat condemnat a pagar prop de 3 milions d'euros per la venda fraudulenta de Son Galceran. Un jutjat de Madrid ha considerat provat que Manuel Marc va vendre dues vegades la possessió situada en Treball de Mossa i Deià. Ara haurà de tornar al demandant 2.400.000 euros que va pagar com a paga i senyal més una indemnització de 300.000 euros. La companyia Grimaldi Transmet adverteix a Maó que abans de canviar de vaixell canviaran de port. La naviliera, que s'ha reunit amb representants de l'autoritat portuària, respon així a les crítiques dels veïnats pels fums, sorolls i vibracions dels ferris. El grup de recerca d'ones gravitacionals de la Universitat de les Illes Balears ha fet un nou descobriment, el xoc d'un estel de neutrons amb un objecte que fins ara era desconegut a l'univers. Ara reclamen més mitjans per continuar investigant. A Menorca, en els darrers 5 anys, s'ha passat de 7 a 11 cellers. En aquesta desena edició de la Fira del Vi, són optimistes davant l'arribada de la temporada, ja que cada cop són més els restauradors i clients que demanen aquest vi. I els darrers dos dies han estat inusualment càlids per un mes d'abril. S'han batut rècords per damunt dels 30 graus i s'han registrat nits tropicals. La calorada que ens ha fet aquestes 48 hores, sinó una mica la preocupació de... Això vol dir què és el que vendrà durant l'estiu. Aquí, de primavera, no tenim res. Estiu i hivern. I aquest darrer episodi de temperatures altes i sequera ha coincidit amb dos incendis forestals. Els tècnics de Libanat avaluen la possibilitat d'avançar la data de prohibició de cremes agrícoles a Mallorca i Menorca. Això després dels darrers incendis forestals a Sóller i Eivissa, ja extingits, i que són investigats per la Guàrdia Civil.